Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui un veí, el Sergio García, ve aquí al programa per visibilitzar els reptes esportius i solidaris que fa per superar la depressió, grans caminades i actes socials perquè es tingui en compte una malaltia que malauradament va a més. Amb el Manuel Domínguez, a la seva secció Algunes històries de l'Hospitalet, farem una segona part del modernisme a la ciutat i també parlarem del nou santisme. La Montserrat Monrós recitarà poesies de la Maria Mercè Marçal i allò que fan altres entitats, com ara la Colla Jove, en un programa fet per a vostès, que ho saben, són el més important de la televisió. Comencem. I comencem el Veïns avui amb el Manuel Domínguez. Cada tres programes, algunes històries de l'Hospitalet. Si són seguidors habituals, saben que fa tres setmanes vam parlar del modernisme, però ens han deixat alguna coseta, alguns serrells finals, no? I ja van dir que tres setmanes després ho acabaríem, que és avui, i ja que estem parlant doncs, de joies, jo crec que algunes per descobrir a la ciutat de l'Hospitalet, avui també ens anirem a un altre moviment, com és el noucentisme. També els 30 primers anys, aproximadament, també més tard, però que cobreix una època important del segle XX aquí a la ciutat. I com sempre, qui ho explica això? El Manuel Domínguez. Manuel, què tal? Molt bé, moltes gràcies. Què tal? Modernisme i noucentisme. Mm-hmm. Havíem d'acabar alguna coseta del modernisme, eh? Sí, situem. En el programa del modernisme ens vam deixar algunes obres importants en el tinter, sí. I bueno, doncs, aprofitant, doncs, acabem de fer aquests esments i després ja doncs, continuem, ja que estem amb el tema. Doncs, més hi ha com una solució de continuïtat, hi ha una lògica sí. entre modernisme i noucentisme, i bueno, així sí. ho comentarem. Els 30 primers anys de, a Catalunya, especialment, encara que després s'allarga també, que tu ja ho comentaràs, però bé, recordem, llegia, com no. Sí, recordem que el modernisme sortia com un... com un corrent cultural, artístic i no només, també literari, que volia ser, com el seu nom indica, doncs, modern, contrari al conservadorisme, contrari a l'estil oficial, però no era tan revolucionari, tan avantguardista com altres corrents que hi havia ja en aquell moment, no? Per què? Perquè era un moviment burgès, dèiem, no? La burgesia revolucionària no, mai ho ha estat. No. I quan ha vist Revolució, ha fet una marxa enrere ràpida. Si bueno, l'any 17, per exemple, que tu coneixes molt sí, bé. Sí, va ser revolucionària quan havia de lluitar contra l'antic règim i tal, però un sí, cop però, ja és en el poder... Sí, però després, compte. Clar, quan ja és en el poder, doncs no. I, bueno, doncs el modernisme, dèiem, que era un estil, sobretot, burgès, però que aquí a l'Hospitalet, doncs com que no hi havia una gran burgesia, el que trobàvem era, per una banda, ja dic, és un concepte de la Júlia Costa, que és una... una mestra en tots els sentits, va inventar-se aquest concepte de modernisme pobre, no? Que és aquest... sí. La gent molt pobra, no encarregava cases, dèiem. Eh? Evident. Però, bueno, per entendre's, no? Gent no tan rica, no els grans burgesos, ja us trobem algunes cases modernistes d'aquest modernisme pobre. I després tenim la burgesia de molts diners que tenien a l'hospital les fàbriques. Llavors, l'altre dia ens vam deixar unes... sí. uns edificis que, si us sembla, els veiem ara. Comencem per aquest. I aquest és un edifici molt maco, que és la Casa Balcells. La sí. fotografia no mostra tot l'esplendor d'aquest edifici, que seria un exemple d'aquest modernisme, per entendre'ns pobre. Què vol dir? Que sigui pobre és perquè la casa és petita, perquè els elements decoratius són bueno, modestos, però fixem-nos que és molt maca. És que és molt maca. La fantasia del modernisme, no? La utilització dels elements decoratius, això era la Plaça Espanyola. Ens imaginem la Plaça Espanyola això ara. Això era la Plaça Espanyola. Amb aquest edifici. És un dels exemples d'aquest patrimoni destruït, desaparegut. Home, realment la Plaça Espanyola amb això doncs, seria molt bé. I d'altres edificis, en fi. Però bueno, els blocs de pisos van eliminar bona part del patrimoni, com ara aquest. I el següent exemple, que és la Casa Querol, que està molt d'actualitat ara. Hi ha un moviment bueno, de defensa del patrimoni molt interessant a tota la ciutat i especialment no, al sí. Tot el grup del Defensem el Castell de Bellvís, que els vas tenir aquí fa poc, doncs ara també volen defensar tot el patrimoni de la cornisa de la Torrassa. I aquest seria un altre exemple, com veiem, és una casa Querol, en el que a la part superior també tenim els merlets, baranes, sí. aquests elements decoratius sí. amb rajoles. I què passa? Doncs que són edificis que no tenen cap mena de protecció. Ara s'estan fent obres i s'està destruint,
part del patrimoni i, bueno, i perquè no volen destruir més, perquè no hi ha cap obligació de conservació i, per tant, aquest seria un exemple de patrimoni en perill i com la ciutat ha de reaccionar i defensar aquests elements artístics. I aquest seria el que tu deies molt bé, no? Això, un edifici de burgesia pobra. Clar, tenen les quatre cosetes, però clar, no pots comparar-ho amb les grans obres modernistes de la gent que tenia. Però és el que és representatiu de la nostra ciutat. Sí. La nostra ciutat no és la ciutat dels Batlló, no és la ciutat dels Güell, és la ciutat de gent de classe treballadora, com a molt algun petit empresari botiguer que encarregava la caseta i bueno, feia que la caseta tingués algun element decoratiu interessant. Sí. I després la següent obra, que clar, jo considero que és l'obra, no només l'obra modernista més important, sinó, bueno, això és ja la meva opinió, no? És l'edifici més bonic de l'Hospitalet, que és la casa del director de la Tecla Sala. Que és un edifici, quina casa tenia. Que és un edifici del que no sabem, sí, no sabem ni l'autor, ni la data, en fi. Però, bueno, la Tecla Sala, bueno, sabem, l'edifici Tecla Sala era d'una família, la família Basté, una fàbrica tèxtil, i el 1913 el compra Tecla Sala, una senyora que venia de Roda de Ter. Llavors, no sabem si ja existia l'edifici, si el van carregar la Tecla Sala. Bueno, el cas és que la casa del director, que com veiem, és, com ja vam veure, no? El cas de Vilomar, el cas de Trinxet, són cases molt boniques. I aquesta conté pràcticament tot el repertori d'elements decoratius del modernisme. Fins i tot té uns relleus escultòrics dignes dels millors escultors de l'Eusebi Arnau. Sí. Molt maco, molt maco. Els merlets, esgrafiats, respiralls... Realment és una joia arquitectònica que tenim a la ciutat. I a més és fàcil veure-la, no? La rampa de l'entrada de la biblioteca ens permet veure aquest edifici tan fantàstic. És veritat, tot el que és l'edifici, no, ara, de la biblioteca Tecla Sala, a mi m'encanta, no? És a dir, tot... jo crec que aquí sí que s'ha tingut cura de deixar-ho maco, però és que ja l'origen era molt maco. Bueno, clar, això també està molt bé. L'edifici és un edifici realment fantàstic, industrial, de maó vist, i per tant ben conservadet, permetia doncs, fer un lluïment en, en la restauració. No, el que diem, quantes coses tenim a l'Hospitalet, que molta gent de l'Hospitalet desconeix, o de fora ja no t'explico, i que és bo que tu vinguis aquí en aquesta secció i mostris aquestes algunes joies, perquè la gent d'aquí i de fora diguin, cony, a l'Hospitalet tenen coses ben xules. Doncs sí. I la següent obra, que també seria d'aquest modernisme industrial, d'aquest edifici de maó vist. Sí. Recordem que el maó vist és un recurs decoratiu, barat, fàcil, però que permet doncs, jugar amb totes aquestes sanefes, baranes, tot això. Aquesta és la casa del director, un cop més, no, de Cosmetoda. Sí. Aquest edifici tampoc sabem ni l'autor ni l'any, tot i que en els dibuixos ja apareix fet en l'any 17. L'any 17 ja hi era, per tant, suposem que, doncs, que deu ser important del 1914 aproximadament, i és una altra joia. Sí. I al costat hi ha la casa del director de Llopis, que era l'altra fàbrica de ceràmica que hi havia, que també és molt maca. Quantes habitacions hi havia aquí? Suposo que moltes, no? I aquí tindrien els criats, tindrien la família... Bueno, m'imagino que hi havia el director de la fàbrica era un personatge important que havia de viure amb natural, una certa comoditat, i després també hi havia oficines, hi havia algunes dependències doncs, per la feina, per dir-ho així. Fantàstic. Fins aquí el... Sí, aquests serien alguns, i encara ens hem deixat podríem alguns. Podríem posar més, correcte. Però no tant, sí. Com el modernisme... no va ser molt prolífic a l'Hospitalet, per dir-ho així. Diem que l'Hospitalet és més aviat una ciutat noucentista. Sí. Això també és una frase del Roger Bastida, que va escriure un article molt interessant i que el recomano, i que és el que més sap d'això. Per què? Doncs, bueno, per la senzilla raó de que l'Hospitalet, quan té el seu gran creixement, és entre el 1915 i el 1930. Recordem, sí, a grans trets, va passar de 10 a 40.000 habitants, en aquests 15 anys. Amb l'immigració. El primer episodi immigratori, gran desenvolupament industrial. Clar, això vol dir que es construeix molt. Clar. Hi ha ve molta gent i, per tant, hi ha una gran activitat constructiva. I, per tant, entre el 1915 i el 1930, l'estil... La majoria dels edificis tampoc tenien elements decoratius ni artístics, però, bueno, uns quants sí, i l'estil dominant en aquell moment era el noucentisme. A veure... Què és el noucentisme? Doncs és un altre corrent cultural, una mica com el modernisme, però
arriba un moment, cap al 1905-10, que una part de la burgesia comença a trobar fins i tot el modernisme massa agosarat. Bueno, recordem, per exemple, que la Casa Milà de Gaudí és criticadíssima, sí, en el seu moment, no? Ara, imagina't, tots ens fem... Ara tots quedem bocabadats, però en el seu moment... que en aquella època era massa avançat. Massa avançat i tal. Llavors hi ha com un... ells ho deien així, no? Com un retorn a l'ordre. El noucentisme, tot i que volen ser també moderns, noucentisme vol dir del 1900, del segle XX, no? Sí. Estem parlant de començaments del segle XX, és com un orgull, no? Nosaltres som molt moderns, som del segle XX, no? Però és una mica la quadratura del cercle, perquè volen ser molt moderns, molt innovadors... Sí, però tirant de la tradició clàssica, exacte, eh? Exacte, tornant a la tradició, no? És a dir, això t'ho dic. I això com es fa? Bueno, doncs mira, ho vam fer, diguem, inspirant-se en la tradició, sobretot en la tradició grecorromana, la tradició clàssica, un cop més. També de la Mediterrània. No? Exacte, dels estils mediterranis, de Grècia, de Roma, etc etc. I un gir cap a la senzillesa, a la sobrietat, l'ordre, sí. Perquè clar, al final la burgesia el que vol és ordre. Sí, sí, ordre així. Social, ordre polític, sí. I econòmic. Sí. Jo, per exemple, posava dins d'aquesta època el 1917, les tres revolucions. Quan arriba la darrera, és quan la burgesia diu exèrcit, socors. Sí, no, això que sé, mai fan el pas definitiu. I a Barcelona, el 1909, la setmana... També, un altre exemple seria... La setmana aquest. Tràgica per uns, la setmana gloriosa per uns altres. Com sí. Que al final van guanyar els burgesos, es va quedar amb el nom de setmana tràgica. Mm-hmm. Hi ha és un esclat revolucionari brutal a Barcelona, sí. En fi, hi ha com un... Sí. Però sí, després, a partir del 1917, la burgesia ja es torna... La burgesia frena i crida l'exèrcit, sí, sí, és que és així, no, bueno, hi ha altra. Llavors, aquest noucentisme, que és aquest estil artístic i cultural en general, no? De retorn a la tradició clàssica, a l'ordre, a la sobrietat, doncs de mica en mica es va estenent i va substituint gradualment el modernisme. Això no treu que de tant en tant, fins i tot finals de la dècada del 1910, començaments del 20, aparegui alguna obra modernista encara, sí. No? Però normalment ja hi ha una evolució cap a la substitució. Mm-hmm. Doncs comencem a veure... Comencem a veure algunes de les obres... Com dic sempre, algunes joies conegudes, altres no tant, però que les tenim aquí a l'Hospitalet del noucentisme. Doncs segurament una de les primeres obres és el transformador de la Terrassa. No? Clar que és un edifici una mica amagat, tot i que és ben gran, però està ja amagat, no? Entre Terrassa i Santa Eulàlia. I és un edifici en el que es veu, doncs, això, aquesta sobrietat, aquesta racionalitat, aquesta geometricitat. Clar, s'inspiren més que en l'antiguitat clàssica, que també, sobretot en el Renaixement, que el Renaixement ja volia inspirar-se o deia que s'inspirava a l'antiguitat clàssica. No? I aquí trobem, doncs, aquestes formes geomètriques i aquests pilars d'origen clàssic adossats, no? I per tant, doncs, bueno, una joia arquitectònica que estava protegida en el PEPA, en el Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic, i sorprenentment la van treure, com no sé per què. Això va fer que desapareguessin unes cases que hi havia aquí, però bueno, confiem en que en el proper, doncs, torni a ser un element patrimonial ben protegit, perquè és ben maco i ben imponent. Sí. Sí, i a més el que deies tu, aquí ja no hi ha res agosarat, aquí ja la cosa és molt racional. Continuem dintre del món industrial, aquest transformador era del 1913-14, sí. I ja, bueno, continuem amb Cosmetoda, el gran edifici de Cosmetoda, és un edifici de maó vist, recordem el maó vist molt utilitzat en l'arquitectura industrial, recordem del modernisme, Trinxet, Trias... Però aquí hi ha aquests elements decoratius, les sanefes, els merlets, tot això desapareix i s'imposa, com veiem, la geometricitat, les línies sòbries, fins i tot es volen fer edificis massissos, contundents, no? Sí. I aquest, bueno, és el cas de Cosmetoda, del Ramon Puig i Gairal. A partir d'ara veurem moltes obres del Ramon Puig i Gairal. Arquitecte municipal. Arquitecte municipal i autor de moltes 12. Obres. I per tant, doncs, bueno, aquest seria una foto antiga i ara, doncs, perquè, bueno, comprovem una mica com es veu ara. Sí. Aprofitem per veure perquè s'estan construint molts blocs al seu voltant i d'aquí poc deixarem de poder veure, de poder tenir grans perspectives d'aquest extraordinari edifici, que és un edifici, a més, amb unes possibilitats d'ús actual.
No, i que Cosme Toda i l'Hospitalet van agafats a la mà. Sí, bueno, la història en parlant al seu moment de la indústria ceràmica. Aquesta és Albert Germans, del 1926, un altre edifici industrial de Maó vist, també sobri, racional, també del Puig i Gairal, en aquest cas a Sant Josep, era una fàbrica tèxtil. I, bueno, com veiem, els elements decoratius són mínims, rectangulars... Sí. Bueno, Però encara així té un encant. És que el noucentisme és això, no és agosarat, no és exagerat, bueno, però té el seu encant. Tota l'arquitectura clàssica i després que imita l'arquitectura clàssica, clar, potser a molta gent no li agrada perquè és sòbria, perquè no té molts elements decoratius. No, però encara així té alguna cosa. Però, bueno, de fet, és la seva bellesa rau precisament en això, en la simplicitat, en la geometricitat, les proporcions, etcètera, etcètera. No? Doncs, bueno, passem... Aquest és un edifici industrial, Can Gomà, que era també en el centre. En aquest cas ja és un edifici, des del 1924, també del Puig i Gairal, en el que ja no és de maó vist, però aquesta també, la casa del director i les oficines, era un edifici realment extraordinari, amb unes columnes exemptes, també inexplicablement enderrocat per fer més pisos, fa uns 20 anys aproximadament, i bueno, doncs, una altra obra molt maca, molt interessant. Jo sempre he pensat que sigui, és a dir, tot el que feia Puig i Gairal, fos de l'estil que fos, com els grans genis, té la seva empremta, té el toc distintiu. Pot semblar molt senzill, com tu ho expliques, ho és, però té un encant que un altre arquitecte ho hagués intentat fer igual i no seria igual. A més, bueno, va evolucionar i va, en tot moment s'adapta als estils. Sí, però fent-ho molt moment, bé. I ho fa bé. Mai va tenir un encàrrec extraordinari, superlatiu, però bueno. Com ara, per exemple, aquesta és la capella del cementiri. La capella del cementiri, també d'aquests moments, dels anys 23, 24... És un edifici en el que aquí ja té més llibertat creativa. Li diuen, mira, fes el que vulguis. Llavors, ell va fer un edifici molt, molt, molt clàssic, molt inspirat fins i tot en l'arquitectura del 400, no? Sí. Hi ha certs lligams entre aquest edifici i la Capella Pazzi de Brunelleschi, és a dir, molt senzilla, molt una simplicitat de formes i una geometricitat que realment doncs, és molt d'aquest estil noucentista més lligat amb l'antiguitat clàssica. No? I ja entrem, diguem-ne, en les cases, no? Els edificis civils, per dir-ho així. Hem parlat de la part industrial, ara les cases. Recordem que això ja ens passava amb les primeres obres del modernisme, i és que algunes de les grans obres eren a la Rambla. La Rambla Just Oliveras vindria a ser com el nostre Passeig de Gràcia, on la burgesia, evidentment no tan rica com la de Barcelona, però bueno, a l'escala de l'Hospitalet volien fer les seves cases, volia mostrar, diguem-ne. No? I aquí tenim doncs, alguns exemples, doncs aquesta... És una casa doncs, molt racional, molt geomètrica, i en la que trobem també un dels elements també ja més interessants del noucentisme, que són els esgrafiats. Sí. Els esgrafiats són aquests dibuixos, en aquest cas en el fris, fets amb guix, com en doble nivell, i en aquest cas s'utilitza molt... Bueno, hi ha dos o tres motius ornamentals molt típics de l'època, els gerros, les garnaldes o els amorets... I tot això ve del repertori clàssic. Durant el Renaixement es troba a Roma una casa, i la Domus Aurea, que és la casa de Neró, hi havia uns dibuixos allà, llavors aquests dibuixos comencen a ser imitats i recreats i requete recreats durant el Renaixement, i s'inventen uns elements decoratius anomenats grotescos. Correcte. Que són aquests, i aquesta és la casa... Bueno, ja diu Baufer, 1924. Aquí se'n van una mica més enllà, eh? Aquí se'n van una mica més enllà. Tota la façana és un grotesc brutal, cobert pels aquests elements decoratius. Però molt maca, també. Realment espectacular, aquesta casa. Això és en el carrer Mas, i realment és... Bueno, és aquesta imitació, no? Aquesta, tanmateix, és el contrari, no? La sobrietat, en aquest cas un frontó... una mica corbat. Aquesta és la Casa Coca, que és d'un altre arquitecte que bueno, va fer alguna obra aquí a l'Hospitalet, el Lluís Gonzaga Colomer. I bueno, és l'edifici, perquè ens entenguem,
malauradament liquidada Biblioteca de Santa Eulàlia. Sí. I, bueno, doncs, un edifici patrimonial molt interessant. De quin any era? És, encara que s'ha tancat. Això és del 1925. Estem parlant de la dècada dels 20. Sí. I, bueno, doncs, hi ha un noucentisme més monumental i un altre doncs, també més sobri. I a mi, un edifici que m'encanta. Bueno, és que aquest de tots els que hem vist, hi ha molts macos, jo tinc una debilitat especial pel catòlic, no sé per què. Bueno, segurament aquest és l'edifici noucentista més interessant i més reeixit de la ciutat. És, bueno, és un edifici quadrangular, amb el frontó clàssic, amb la serliana, que és aquest tipus de finestra que hi ha sobre el balcó, també és un tipus de finestra molt utilitzat en el Renaixement, i en aquest cas la imitació del Renaixement, és una obra del Puig i Gairalt, entre el 1924-26, entre que es fa el plànol i es construeix, passa uns anys, no? I realment és un edifici extraordinari. És maco de dalt a baix, és que està tot molt mesurat i molt mesurat. És un exemple d'aquest classicisme, no? Això semblaria gairebé una vila renaixentista. Sí. I doncs, bueno, és un edifici molt, molt interessant. Uh-huh. I una mica després va fer aquest en el que hi ha una certa més llibertat formal amb aquesta torre, no? També és del Puig i Gairalt, vull dir, és l'edifici de Correus. Sí. I aquí, diguem-ne, els elements noucentistes, a part de les formes així molt rectes i tal, doncs, tornen a ser els esgrafiats, els gerros, no? Que agafen una importància molt gran en aquest sentit, no? També fantàstic, com ha canviat també la plaça, eh? Aquí també un altre típic noucentisme, és a dir, quan veus això ja saps allò que estàs veient. Aquesta és la Casa Oliveres, allà en el centre, no? I és també del 1930, i bueno, tot l'edifici és interessant, amb aquesta tribuna, no? Que aquí en la fotografia només veiem la part superior, però aquí és que he volgut destacar, doncs, això, aquest esgrafiat amb els samurets, no? Els putti, i fan d'aquest edifici, doncs, això també un exemple d'aquesta estètica noucentista, doncs, molt interessant. I després ja arribem a un seguit d'edificis dels que no sabem ben bé la data. En aquest cas és la malauradament destruïda, també fa uns 20 anys, aproximadament 18 anys, Cooperativa del Respeto Mutuo. Aquest edifici, com veiem, a Santa Eulàlia, al carrer Buenos Aires, un edifici coronat per un frontó clàssic, les línies rectangulars, tot, no? És a dir, és fins i tot com el noucentisme arriba, doncs, bueno, quan el moviment cooperativista, fins i tot el moviment obrer, vol fer un edifici monumental, doncs, clar, en aquell moment el repertori que hi havia, doncs, era el repertori clàssic i, doncs, aquest cas, no? I, bueno, veiem un altre exemple d'esgrafiat fantàstic que hi ha també a Coll de Torrassa, a Moret. Anem veient, anem passant aquí. I un altre edifici, bueno, del que no sabem res, i l'he volgut posar per això, perquè, vull dir, hi ha com tants i tants edificis extraordinaris. Sí. Com deia, no? el Roger Bastida diu, l'Hospitalet és una ciutat més aviat noucentista. Pues ja en un minut, Manuel, tenim el tardo noucentisme a les escultures, no? Sí, hi ha una escultura noucentista molt important a Catalunya, Clarà, Hugué, i que l'Hospitalet té, diguem-ne, un allargament, perquè a l'Hospitalet hi ha el Solanic i el Cesena, que són els autors d'aquestes dues, que són dos escultors locals que van fer força obra aquí a la ciutat i que estan formats en aquesta escola i que fan arribar aquesta escultura noucentista doncs, pràcticament fins a la dècada dels 70 del segle XX, no? Com serien aquestes dues obres, que són, bueno, doncs això... És la Noia amb Colom, no? Noia amb Colom del Solanic. I la família. I la família de l'Hèctor Cesena, que podem veure en el parc de Can Moixeres, però bueno, hi ha unes quantes obres de tots dos per la ciutat i com aquest noucentisme doncs, arriba molt tard, en aquest cas un noucentisme escultòric. Doncs fantàstic, perquè hem fet un repàs important, hem acabat el modernisme i també vostès han vist
Amb el Manuel sempre descobrim coses, sempre aprenem coses, ho dic cada tres programes. Però és que és veritat, moltes vegades vivim o tenim aquestes joies al costat i no les coneixem. A partir d'ara segur que molts de vostès han descobert aquestes meravelles, unes més, però són meravelles ja per la història, per la tradició, pel que signifiquen que tenim aquí, a la nostra ciutat, a l'Hospitalet. Doncs d'aquí tres programes, el 22 de març, si no passa res, Manuel, més coses, com sempre, més històries de l'Hospitalet. Gràcies. Moltes gràcies. I continuem aquí al Veïns, ara a la Montserrat Monrós, avui en les poesies recita de la Maria Mercè Marçal, Veïns de la Visió de l'Hospitalet. Maria Mercè Marçal, sala oberta. Té d'esberlar l'escut d'un cop de cor bronzent. La fona de l'amor em fa amor a les venes. D'estimar-te se'm trenca la veu i la geniva. Se m'aviven les dents i el foc de les prestanyes. Hi ha mil petites boques al teu cos que em xuclen. Hi ha el cargol mariner de l'orella i el bec del sexe que estarrufa les plomes i que em repta, la balma de la llengua, el congost entre llunes, i els teus dits de les mans i dels peus, vianants que truquen a la porta, i els meus llavis els obren, amor. Hi ha la cançó de l'onada que amb el vent sense arma ni combat, hi ha la sal, hi ha la pluja, hi ha aquest gran escut com un molús gegant que serves ostinat per desfer l'abraçada. M'estimes com un cec que ha oblidat els topants. Els peus fugen del nus que els encadena l'esma. Els teus dits vius s'enfilen pel tacte de les fulles. El nas adun s'escau el tros de les pomeres. El teu cos n'és amic i se m'obre les finestres. Quin aragall d'estrelles s'emporta els forrellats que em mena per a fraus amb veu l'aigua esmolada que no a sota l'arc estrebat del desig. Les ombres dels meus arbres febroses s'embolcallen com un porxo d'arrels i saba i verd d'amor. Sents l'orella com es des el miol de la lluna mentre els ulls només brillen i conjuren l'esglai? No hi ha guaites en lloc que els maons d'aquest foc se t'embalsen com el sol i el pou sec del crepuscle. Mai no he cercat el desclassi de la cabana i aquest amor hostatge de l'atzar. L'he volgut eix d'un esforcall del mar, sense parets, ni tanques, ni barana. A ple desert, cor fos de cabana, em tenta el pols ignot i fund de llar. L'aventura del vent que m'encén el far, més extrem amb espurnes de campana. Joc a fons, sense val i sense gatge, amb daus robats a l'oratge endeví. Amb celler clos, amb revolta de vi, a camp obert, besada i tatuatge. I si et plau, no capgiris el missatge. I dic, sol i no clos, no saps llegir? Mort de l'amor. Quanta terra a l'Havana, arralla el cor, tenaç, he conreat avui que fa sol a pagès i a ciutat. I jo no hi sóc. A l'instant treu ufana. Enllà m'exalço amb la saó indiana, refaig l'estol absurd que ha sobresbat amb illes franques i cel espadat. I abasto mars i blandeix i m'encomana, i el punt on el viatge perd barana
i la por crida i em clau i forrellat. I em faig enrere i em torna a veure el fat. Anclo el vaixell i m'ensorro a la drassana. Sola, ja ho sé. Tu ets molt lluny, llampat, m'enforcall on la follia grana. L'aigua roba getsamins, el cor de la nit morena, blanca bugada de sal. Pels alts terrats de pena, tu i jo, i un bé sense por, com una terra negra. Tu i jo, i un bé sense por, un vaixell sense bandera. El corb al fons de l'abec, gavines a l'escullera, carbó d'amor dins els ulls, com una trena negra. Carbó d'amor dins dels ulls i els ulls dins de la tristesa. La tristesa dins la mar dins la lluna cega, la lluna al grat del vent, com una trena negra. I ara, veïns, continuem amb una secció habitual, la gent de la ciutat, allò que fan altres entitats de l'Hospitalet. I ara volem parlar de la Colla Jove. Vostès recordaran, si són seguidors habituals d'aquest programa, que fa unes setmanes vam tenir aquí a la Colla Jove per celebrar, per commemorar el seu 20è aniversari. En definitiva, 20 anys de trajectòria, de cultura, nostrada, de castells i una gran entitat com és la Colla Jove. Tot això va quedar reflectit en una exposició que barrejava allò més antic amb allò virtual al Centre Cultural Barrades. I ens van dir que aquesta exposició aniria rodant, que aniria donant voltes per diferents centres culturals de l'Hospitalet, i sí, ha trigat una miqueta, però ara ja el tenim. Del 31 de març al 28 d'abril estarà al Centre Cultural Santa Eulàlia. Més endavant anirà per altres centres culturals de la ciutat. Si no van poder veure aquesta exposició al Barrades, no se la perdin, perquè, com dic, ho estan veient amb les imatges, es barreja allò tradicional amb allò virtual. I, en definitiva, és retre homenatge a aquesta gran entitat tan nostrada, tan arrelada a l'Hospitalet, com és la Colla Jove. Sempre intentant, tot depenent de les persones que tenen en cada moment, nous reptes, noves fites, en definitiva, sempre intentant anar un pas més enllà, però sempre dins de les millors colles de castells de Catalunya. Per tant, el nostre homenatge, una vegada més, a la Colla Jove de l'Hospitalet. I recordin, a partir del 31 de març i pràcticament durant tot el mes d'abril, la poden veure aquesta exposició al Centre Cultural Santa Eulàlia. I ara deixem ja aquesta secció i ara anem a presentar el nostre convidat. Si jo parlo d'una persona amb depressió des dels 12 anys, ell m'ha dit, ho pots dir tranquil·lament, en 3 intents de suïcidi, amb trastorn obsessiu compulsiu, però que no es queda a casa, sinó que vol visibilitzar la malaltia fent reptes solidaris i esportius. Parlem del Sergio García. Ha fet milers i milers de quilòmetres, ha anat de l'Atlàntic a la Mediterrània, d'aquí a Andorra, i a més ajudant, no? Venia, doncs, polseretes i amb allò que guanyava, més calés seus, comprava mascaretes per la gent que no podia tenir-les. Per això et dic que és tot un exemple, el Sergio García, un exemple, i ell em ho va dir, vull parlar de la depressió, de la malaltia, d'allò que he fet. En definitiva, esperonar a persones que ara mateix potser ens veuen vostès i poden estar una mica o molt deprimits, doncs jo crec que és bo que es fixin en l'exemple del Sergio García, en tot allò que ell fa per superar la depressió i tot això que està fent i aquests reptes, jo crec, increïbles que ha fet, tot aprofitant també i enmig de la pandèmia, que no és gens fàcil.
Sergio García, ¿cómo estás? Bienvenido. Hola, encantado. Y me quito el sombrero metafórico que ya no se lleva prácticamente, solamente mi amigo Carlos Villarrubia, que él va con sombrero, pero me lo quito porque todos entendemos la depresión con aquella persona que no sale, que no se mueve, que mira por la ventana, que está triste. Todo lo contrario. ¿Cómo? Luego iremos a tu depresión desde niño, como tú me dijiste, todo, pero voy a empezar en lo positivo, ¿no? ¿Cómo se te ocurre hacer estos retos solidarios? Viene alguien que te lo dice, tú dices tengo que hacerlo. ¿Cómo empieza todo? Bueno, pues todo empieza a través del principio de la pandemia, ¿no? Anteriormente ya mucha gente me decía que, bueno, dice, tú, a ti te gusta esto de ayudar y te gusta esto de la aventura, ¿por qué no escribes un libro o haces cosas de estas, ¿no? Y bueno, recuerdo, si no recuerdo mal, fue en junio del 2021, que fue cuando yo tuve vacaciones, no habían mascarillas, y entonces, pues bueno, yo me hice, si no recuerdo mal, hice 120 mascarillas mías, hechas con papel, unas bolsas especiales y tal, y bueno, y dije, ¿qué puedo hacer? A mí me gusta andar, no me puedo mover mucho, porque estábamos medio confinados, medio sí, medio no, y unos días que sí, me escapé, y mi intención era de ir desde Barcelona, tirando hacia abajo, hacia Valencia, donde fuera, y así empecé todo. Sí, porque tú dices por la mañana, me levanto, me voy a Valencia a desayunar y vuelvo. Prácticamente hago la broma, pero es verdad, tú cuando te planteas una caminata es de aquellas tremendas. Sí. Pero, ¿tú en qué situación personal te encontrabas? Claro, estábamos con la pandemia, sabes que han aumentado mucho los casos de depresión. Los que ya la tenéis, supongo que a peor. O sea, ¿cómo te diste tú mismo la fuerza, el ánimo de decir, voy a empezar este reto que ahora nos acabas de explicar? Tenía que salir porque llevaba... gracias a Dios he estado trabajando todo el confinamiento en mi trabajo, he ido a trabajar cada día, pero sí que tenía que salir porque el cuerpo ya me lo pedía, ¿no? Claro. Ya dicen que venimos de los romanos, ¿no? Que los romanos comían, trabajaban y después tenían la distracción y nos han quitado la distracción. Y yo esos días que tenía de vacaciones dije, pues a distraerme andando y luego pues ayudando a la gente. Porque estabas más depresivo, a ti la pandemia te... ¿acrecentó la depresión o ha sido de los pocos casos que tú has dicho tiro para adelante y me escapo haciendo lo que he estado has hecho? He estado medio-medio. Todos los días esperaba a las 8 de la tarde para salir al balcón. Recuerdo que me compré un altavoz, daba muchos ánimos. Cuando me tocaba turno en tarde, le pedía permiso al compañero para poder ir a casa y poner música. Pero sí que no lo he pasado del todo bien. Bueno, por eso, ya sabes, lo hemos hablado, llevamos 2 semanas hablando mucho por WhatsApp, por teléfono, y ya te dije que lo quiero enfocar siempre desde la parte positiva. Tú estás aquí por los retos solidarios y deportivos, que es la parte positiva, pero claro, tampoco vamos a negar lo que tú has dicho, tu depresión, tus intentos de suicidio, por eso, aunque sea rápidamente, vamos a hablar de esto. ¿Tú tienes depresión, me dijiste, desde niño prácticamente, desde los 12 años? Sí, desde los 12, 13 años. ¿Y cómo empezó? ¿Por qué? ¿Qué pasó? Bueno, yo, por lo que me han dicho doctores, por lo que yo he visto y sobre mi experiencia, la depresión mía fue enfocada por dos ramas, ¿no? Una, porque padecí bullying en el colegio. Padecí bullying. Yo recuerdo en el instituto, a mí me han puesto dentro de un container y calle para abajo. Cuando te cortabas el pelo, siempre habían las collejas, ¿no? Normalmente te venía tu clase. Pues a mí cuarto, quinto, sexto, séptimo, todos, ¿no? En el lavabo, pues bueno, irme al vestuario, que te roben la ropa. Y luego también me ha venido porque la educación de hace 35 o 40 años era diferente ahora. Había mucha comparación, mucha comparación. Tienes que hacer carrera. ¿Carrera por qué? ¿Hay alguna competición con alguien? ¿Hay que llegar antes a otro? Yo recuerdo que hice FP porque no me venían, porque no me veían con capacidad para estudiar una carrera. Recuerdo los estudios que me costaban mucho y siempre era la comparación. Saber que tienes un examen oral, te sabes las respuestas y que no las dices porque tartamudeas y el profesor eso no lo entiende, eso te hunde, te hunde, te hunde. Y tengo entendido que las depresiones vienen por 3 motivos, o bien por la infancia,
o bien por alguna cosa que te ha pasado, que te ha marcado mucho, o bien ambiental, también viene ambiental. No es lo mismo que te toque el sol 10 minutos al día que te toque el sol 5 minutos al día, ¿no? Pues en mi caso ha sido infantil. Es verdad que en aquella educación, no siempre, pero sí que pasaba, ¿no? Que había escuelas, como tú has dicho, las novatadas, o en la mili antes, aquellas idioteces de las novatadas, o las barrabasadas que tú estás contando ahora, y que nadie las paraba, es verdad, incluso algunos las alentaban, ¿no? Y claro, ¿cuántos casos como el tuyo, no sé si tú habrás conocido otros casos, de niños o niñas, es igual, ¿no? Que era una tragedia ir a la escuela porque padecían lo que tú estás contando. Y a partir de aquí, tus padres, tú lo contaste, hablaste con ellos, ¿cómo pasó eso? Sí, mis padres, bueno, mi padre tenía una conocida que era grafóloga y entonces, pues bueno, vio que me costaba los estudios, estuve una época con una chica que era grafóloga, luego ella vio que yo me quedaba corto con ella, que mejor psicólogo, y luego ya el psiquiatra. Y ya estuve, pues, con 13, 14 años empecé con la medicación. Y bueno, pues hasta el día de hoy. Tuve un psiquiatra durante más o menos 15 años y ahora a 13, 14 que estoy con otra chica. Yo tuve el psiquiatra de la vieja escuela y ahora estoy con una chica que más o menos tenemos la misma edad y tengo mucha más conexión con ella, ¿no? Yo siempre he dicho, sí, sí, yo cuando voy con ella digo que para mí ir a un psiquiatra es como ir a un fisio, ¿no? Claro, o sea, claro. Pero yo salgo, yo tengo hora a las 4 con ella y yo a las 4 menos cuarto ya estoy allí, ¿no? O sea, y además tú antes me lo decías fuera y es verdad, mucha gente va al psicólogo y quiere que en una o dos sesiones, ¡pum!, el milagro de Lourdes. No. Exactamente. No. Si uno va al psicólogo puede tener muchas sesiones, son meses, evidentemente, a veces años de tratamiento, y lo mismo con el psiquiatra. Claro que hay gente que dice, claro, si son 40, 50, 60 euros cada sesión y tengo que estar un año, y muchos lo dejan por eso, y tú esto lo sabes perfectamente, pero hay que insistir. Pero bueno, has ido trampeando. Ha sido tu trabajo, tuviste momentos malísimos, como dijiste, intentos de suicidio. ¿Quién te ha ayudado, quién te ha dado la mano en estos años? Sobre todo, como reconocimiento mío y de todos, hacia la gente que te ha ayudado. Me ha ayudado mucho, en primer lugar, la familia. Claro. En primer lugar, la familia, ya que ahora, bueno, ahora sale a la luz, lo saben un poco, ya cada vez les cuento menos, porque tengo mis bajones, pero ya no se los cuento porque mis padres ya son mayores, mi hermano me entiende, pero ya tiene su familia y tal, ya me ha visto un par de veces mal, y entonces, pero sí que mi familia me ha ayudado mucho, y luego, pues, tengo los tres amigos de primera división, ¿no?, que son los que enseguida tengo, y bueno, y ahora, últimamente, pues, ¿quién me iba a decir que estos retos, aparte de ayudar, ha sido uno de los mejores ansiolíticos que he tenido, ¿no? Hacer retos que se vayan visualizando, pues, sí, sí. Ahí está mucha pastilla muchas veces, y a veces, que evidentemente funcionan, aquí hemos tenido exactamente, a psiquiatras, exactamente. Hemos tenido expertos en el cerebro, y claro que ayudan, ¿no?, y además tienen beneficios importantes. Pero a veces el gran beneficio es, ahí ya, ara comencem ja la part positiva, a parlar dels reptes solidaris i esportius que han fet, que malgrat tot, malgrat aquests moments de pujades i de baixades, del Sergio, d'estar una època millor, una època pitjor, com passa amb tota la gent que té depressió, com a mínim, heu dit, el millor ansiolític ha estat fer els milers i milers de quilòmetres i aquells reptes i aquelles coses que ara ell ens començarà a explicar. Junio del 21, sí. Me has dicho. Bueno, llevábamos ya un año y pico de pandemia, ya pasándolo muy mal, una ola que viene, una ola que va, llevamos por la sexta, bueno, ojalá que fuera la última, pero bueno, entonces a partir de aquí tú has dicho que empiezas ya el primer reto. Sí. Vamos a, porque son cinco retos. Sí, cinco. Vamos a hablar del primer reto, cuándo empieza, qué haces, a dónde vas. Exactamente. Ante todo, decir que a lo mejor con alguna fecha... Es igual, es que tampoco la queremos. O sea, he pasado el COVID y tengo un poco de vagancia mental. Piensa que las fechas no son tan importantes como el hecho en sí de los retos. Pues adelante. El primer reto quise ir andando desde Barcelona, tenía 10, 12, 13 días, quise ir andando desde Barcelona hasta el sur, hasta Valencia, hasta donde llegara. Pero recuerdo que el primer día llegué hasta Cubellas. Sí. Y oí que había un pequeño brote por Huesca y tal, entonces decidí volver y... ¿En un día? En un día fui a Cubellas y luego cuando oí todo lo que pasaba, volví. ¿Te cascaste 105, 110 bueno, kilómetros? Volví al día siguiente. Ah, vale. Volví al día siguiente vale. Y me hice durante
no sé cuántos días, 10, 12 días, 13, bastantes kilómetros por donde se podía, sí, por sí. El perímetro, me escapé unos días a los Pirineos, otros por las costas, y bueno, repartí, pues, si no recuerdo mal, eran las 120 mascarillas que yo había hecho, y bueno, y sí, pero ¿a quién con se las un dabas? Letrero que ponía, claro, que, sí, el... Claro. Hay que destacar que iba con un letrero, sí, como en todos, que me ponía dedicado a las víctimas del COVID, claro, tanto los que ya no están, como económicos, como en todos, y a los trabajadores de primera necesidad, ¿no? Y bueno, y fue un bombazo, sí, me gustó mucho, y me gustó, le cogí el tilín este a los retos, ¿no? A los retos. Ahí está, ¿a quién dabas las mascarillas? Claro, tampoco la gente te va diciendo por la calle, yo no tengo mascarillas o no tengo dinero para comprarlas. Exactamente, ¿no? Era pues casi a todo el mundo, porque en esa época creo que no habían mascarillas o empezaban a ver las quirúrgicas, sí, las quirúrgicas, ¿no? Que son las más económicas, ¿no? Pero yo las daba a todo el mundo. Eso fue al principio. Al principio, sí. Que es cuando se decía que, bueno, que es verdad que... Bueno, y se ha reconocido, se decía que no hacía falta la mascarilla porque no habían. Pero eso fue al principio de la pandemia, sí, sobre el año 2020. Exactamente. Y me gustó mucho. Y luego ya ahí se acabó. Hice 453 kilómetros y cabe destacar que los últimos 20 y pico kilómetros los hice nadando. Los hice nadando. 400 y pico de kilómetros, ¿eh? Sí. ¿En cuántos días eso? Pues, unos 10, 12 días más o menos aproximadamente. O sea, tú te haces tus 40, 60 kilómetros diarios cuando te vas. Sí. Sí, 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 sí. 40, 60 kilómetros. Estás 7, 8, 9, 10 horas caminando. Y más. Porque camina voy rápido. Bastante suavecito, sí, voy bastante diésel, ¿no? Son 6 kilómetros a la hora si no vas muy rápido. Sí, sí, lo que pasa es que si voy mucho, hay una frase que dice, tienes que hacer justo el deporte para no lesionarte, ¿no? Si los hago en 7, 8 horas me puedo cascar, voy más claro, suavecito y tal. Y luego nadando, el último trocito. Los hice en 2 días. En 2 días los hice nadando y bueno, y me gustó mucho. Faltan 4 retos, pero también lo más importante es que, y això és molt important, nunca te encontraste, mai es va trobar algú que l'intentés robar, o l'intentés qualsevol barrabassada, o qualsevol problema. Estuviste ahí tocado por la varita mágica. Nunca, nunca. Yo aquí he sacado mi conclusión, que para mí, habrá gente que estará de acuerdo, otra que no, es que el del 100% de las personas, yo creo que el 4% es mala, es mala. Luego habrá un 50% que será antipática. Tú vas a pedir un café, no te dice los buenos días ni los buenas noches, y esa persona no es mala, es antipática. Luego hay otro tanto por ciento que tendrás o buen tiene rollo, un problema, no. Pero en aquel momento, yo lo con que maldad, sea. Con maldad, ahora hago sí. un KitKat, ¿no? Miras, personas que hay en las cárceles, 50.000, ¿qué tanto por ciento es? Vale que habrá gente que no tendría que estar, otros que sí, pero yo no he visto en ningún reto ni una anécdota mala. Todos han sido anécdotas y emocionantes. Y en momentos de pandemia, además, la gente muchas veces se unía, ¿no? Claro, es que sí, cuando todo el mundo lo pasa mal, al final nos hemos de unir, ¿no? Un poco, porque si no... Exactamente, sí, sí. La gente se unía, me apoyaba, o sea... Yo tengo anécdotas, pues bueno, han habido etapas que hacía de noche, cenaba en un sitio, preguntaba cómo lo hacía para después de cenar llegar a tal pueblo y me decían, ¿para qué quieres llegar a tal pueblo si aquí tienes tu habitación? Claro. Digo, ¿cómo? Dice, sí, estás invitado a cenar y esta es tu habitación. Que lo que yo te lo pago así. Claro, fantástico, pues ve gente, fantástico. Sí, sí. He tenido anécdotas, bueno, ir a llevar la ropa a una lavandería, y decirle a la chica cómo funciona, me dice, no, si tú ya lo tienes pagado. Y entonces, pues todo bueno, porque veían, sabían lo sí, que estabas sí. haciendo, ¿eh? Sí, y esa chica se comportó muy bien conmigo, y bueno, yo llevaba un reloj con el que ya había hecho 2 o 3 retos, sí. Y se lo di. Fantástico. Y se lo di a cambio de esto, ¿no? Segundo reto. Segundo reto, si no recuerdo mal, fue un reto que era, quería unir Barcelona, Palamós, Gerona. Sí. Y lo quería hacer en 3 días, si no me equivoco, y recuerdo que fue la semana aquella que dijeron el jueves a las 12 de la noche tenéis que estar en vuestro hogar. Y yo salí un miércoles por la tarde, o no, miércoles por la mañana salí exactamente, salí el miércoles por la martes, noche, miércoles, salí
Y cuando yo voy llegando a Lloret, me encuentro con la noticia esta. Claro. Digo, lástima. ¿Ahora qué hacemos? Sí, me estaban esperando ahí unas personas, pero dije, ¿ahora qué hago? Y dije, ¿sabes qué? Hablando mal, para narices las mías. Pues volví andando desde Lloret hasta mi casa. Y entonces hice los mismos kilómetros. Claro, pero... Pero no fue el recorrido, ¿no? Pero los mismos kilómetros. Yo creo que quien ahora nos vea, ya, algunos ya están cansados, solamente de ver lo que haces tú. Porque claro, al Sergio se'n va d'aquí a Lloret, com el que se'n va d'Hospitalet a Cornellà i torna, ¿no? Ja ho veuen. Impresionante. Luego el tercer reto fueron 300.000 pasos sí. En 5 días. Sí. Fíjate que mucha gente hace 300.000 pasos, ho fan en un mes, 2 mesos, uy, he fet una caminata. Ell, han... Sí, con 5 días. En 5 días, 300.000 pasos. Sí. ¿Por dónde te fuiste? Bueno, fue cuando estábamos en un confinamiento que no se podía salir, y bueno, dentro del perímetro, dando vueltas, entre medio, diagonal, para aquí, el perímetro, y callejeando. ¿Y siempre con las pulseritas? Siempre con las pulseritas, y detrás, siempre, en los 5 retos, se lleva el letrero conforme... para el COVID y visualizando enfermedades, que 3 o 4 han sido para las enfermedades mentales. ¿Que las pulseritas las hacías tú, las sí. comprabas? Yo compraba cordino y hacía unas pulseras de estas de nudo corredizo. Uh-huh. Y bueno, luego aporté una pequeña parte de mi sueldo, una farmacia que me dio unas mascarillas, me las medio vendió, medio regaló. Estamos hablando de gente buena, ¿eh? Estás hablando todo el rato sí. de solidaridad, de gente sí. que ayuda, está muy bien. ¿Nos ha hecho mejores el COVID? Yo creo que sí. Yo creo que hemos valorado mucho más las cosas, ¿no? Uh-huh. Ahora, por ejemplo, lo que antes era algo normal, pues ahora es algo extraordinario, ¿no? O sea, pero sí, sí. Hablamos mucho, siempre se habla de la gente tóxica, pero no se habla de la gente vitamina. Hay gente que es vitamina, hay gente que tú estás al lado de ella y es como un cable de alta tensión, pero de positividad, ¿no? Que estás a su lado y dices, ostras, qué chulo, ¿no? No, siempre lo tóxico, siempre lo tóxico. No, hay gente vitamina, hay gente buena. Vamos a hablar del cuarto y quinto reto, porque quiero acabar con esto, con la parte también que acabas de decir de vitamina, de generosidad, de bondad, de otras gentes que tienen la... una depresión como tú, con los que tú hayas hablado, ¿no? Cuarto y quinto reto. Cuarto y quinto reto, quise unir del Atlántico al Mediterráneo. Se dice pronto, del Atlántico al Mediterráneo, sí. como el que va de aquí a San Juan de Espí. Sí. Y te lo tomas así. ¿Cuántos días y de dónde a dónde? Fui de aquí a Huelva en vehículo, y de Huelva fui andando hasta Huelva Atlántico, fui andando hasta Mazarrón, Murcia, Mediterráneo. ¿Qué hiciste? Ya... ¿Toda Andalucía? Toda Andalucía por la mitad. Bien. Por la mitad. ¿Cuántos kilómetros? 600 y pico, si no recuerdo ¿Solo? Mal. ¿De Huelva a Mazarrón? Sí, de Huelva a Mazarrón, línea recta. Sí. Sí, sí, tuve que cruzar una sierra por el medio, pero sí, sí. ¿Y la gente también? ¿Cuándo le contabas? Alucinaba. Bueno, la gente, la verdad es que te puedo... Yo llegué a un pueblo que parecía un oeste, que no había nadie, con la mochila, y de repente me sale el alcalde, otra persona que trabaja en el ayuntamiento, los dos diciéndome, tú eres Sergio García, y yo diciendo, pero ¿cómo lo saben? Exacto, ¿no? ¿Cómo lo sabían? Bueno, yo he ido siempre pues intentando visualizándome, ¿no? Eso de la visualización también tengo que decir pues que también me ha gustado, ¿no? Y entonces, pues bueno, te venían y muchas anécdotas, ¿no? También, sí, sí, claro. Muchas anécdotas. O sea, sí, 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 sí. Una noche, una de las muchas que pasé en la playa durmiendo, bueno, iba a pedir permiso a la policía. No, no, ya sabemos que estás haciendo reto, tú tranquilo, ponte en ese lugar, que ahí está... Es que fíjate, no me cuentas ni una mala cosa, ni nada. Una mala anécdota. Nada, tú nada. Tú has protegido por un ángel, yo creo, todo el camino. Porque sí, sí, por un ángel. Nunca sí, pasó sí. nada. Exactamente, paré en Estepona y yo iba a buscar, digo, hoy toca pagar para dormir. Y iba buscando un hostal y me encuentro, pues, unas recepcionistas de un hotel sentadas
que cuando yo les voy a preguntar por un hostal es cuando me doy cuenta que eran que trabajaban en un hotel de 4 estrellas. Y les digo, mira, para dormir en algún sitio económico, y se me quedan mirando, me dicen, mira, ¿qué te parece aquí. 50 euros desayunar y dormir? Sergio. Pues claro, hablando de la costa de Estepona y tal, y que me digan eso, fantástico. Sí, y ya está. Sergio, y sí, lo que decíamos, ahora ya una vez hemos contado hasta las anécdotas positivas de los retos, pero que tienen esa enjundia, ese mensaje, para acabar. Asociaciones de enfermos, de depresivos, tú has hablado con mucha gente, ¿qué te dicen? ¿Cómo les darías el ánimo para que muchos intenten hacer lo que haces tú? No tanta distancia, pero que salgan, que se animen. Ese ejemplo tuyo de ver gente tan buena, ¿qué les dirías a aquella persona que ahora, seguro que algunos que nos ven están tristes, en casa, mirando por la ventana, triste, o sea, sin hablar, allá, ¿no? Con los signos típicos de la depresión. ¿Qué les dirías tú, que además llevas tantos años con esa depresión, pero que le estás plantando narices y le estás poniendo buena cara? Bueno, ante todo, los entiendo, porque yo estoy bien, pero tengo mis bajones, claro. Pero sobre todo, distraer la mente. Es muy fácil decirlo, pero cuando estás ahí cuesta mucho distraer la mente. Y cuando se tengan que asesorar, que vayan a un profesional, porque hay mucha industria de la autoayuda y tienes que ir a la buena, ¿no? A mí me dicen, coge esta piedra o coge o ponte una castaña en el bolsillo que te dará buena suerte o te dará dinero. No. Sobre todo intenten hacer cosas que les guste. Yo desde aquí públicamente, ya lo dije una vez en las redes, pero públicamente me ofrezco a ir gratuitamente donde sea a dar charlas de motivación, aunque hay muchas veces que yo las necesito para mí, ¿no? Pero yo me ofrezco al programa a que deis mis datos, ¿no? Porque bueno, yo siempre digo que antes éramos lo que teníamos, pero ahora somos lo que compartimos, ¿no? O sea, si tienes, si no... A mí una persona me dijo, contra más llaves tienes en el llavero, más problemas tienes. Sergio, yo creo que no se puede acabar de mejor manera, de verdad. Te felicito por tu ejemplo, por lo que haces, por lo que eres, por lo que has dicho, y creo que lo que tú has hablado ha servido y mucho a personas que estén viviendo tu situación. Y a los que tenemos la suerte de no vivir tu situación, creo que es una lección de vida todo lo que nos has dado en estos 25 minutos. Sergio, muchísimas gracias. Vale. Creo que es la mejor forma de acabar el programa. Muchas gracias. Gracias, ya ho veuen. Veïns, lliçons de vida. És això, aquest programa és això. Que vingui un senyor com el Sergio i ens expliqui tot allò que ens ha explicat, de veritat. Un ja té la pell de gallina. Quin exemple de superació, quin exemple de vida el Sergio García. A vostès ja ho saben, d'aquí 7 dies més, ja serà el dia 8 de març, programa que el dedicarem sencer a la dona. Totes les convidades seran dones de diferents entitats, associacions o veïnes, en definitiva, l'homenatge que cada any, el dia 8 de març, retem a la dona. Gràcies per acompanyar-nos. Bona setmana. Adéu-siau.